I de nou a casa, malalts de leucèmia i els seus familiars han eixit avui al carrer a València per fer-se veure. La Fundació Josep Carreras pretén així fomentar les donacions de medul·la. Nosaltres hem estat amb Jorge, tot un exemple de superació. Perquè decoren tots els xiquets que estan malets. Això és el que vol Jorge, que tots els xiquets que estan malalts es curen com li ha passat a ell. Ara té 6 anys i s'ha recuperat. En fa 2 que li van diagnosticar leucèmia. El dia que eix de la farmàcia en el resultat, pues me volia morir, no? A més, pensava que el meu fill no arribava ni a la nit, no? Era l'inici d'un calvari d'hospital i quimioteràpia abans de l'ancià trasplantament de medul·la. Afortunadament, Lucía, la germana bessona, és una dona incompatible. Donar la possibilitat en vida de que una altra persona pugui seguir lluitant per la seva, això és un gest altruista tan gran. Quan estàs en el tractament no veus que vaig acabar, si són 2 anys de tractament, bueno, en el meu cas són 2 anys de tractament i no veus el fi en el moment eixe i ara ho veus molt lluny i bueno, és prou important i conèixer gent que ha passat pel mateix. Per això han estat avui al carrer, demanant ajuda i donant exemple, perquè tots li posem cara a la leucèmia. Laura és una xiqueta de